L'òpera Perth, el Festival de l'Art i la Paraula de Granollers, havia de començar amb el seu gran protagonista. El cap del déu Bacus, trobat fa anys a la ciutat, s'ha convertit en el fil argumental dels 4 dies que durarà el festival. Fins diumenge, el museu acollirà debats, accions artístiques i diàlegs per reflexionar sobre el sentit de la vida. I Bacus, el déu del vi i de la rauxa, és l'excusa perfecta per parlar-ne. Ara més que mai és necessari aquests espais de reflexió, de diàleg. Ara més que mai cal repensar, ressignificar la vida i pensar en el nostre lloc en el món. Us convidem a 4 dies d'activitats artístiques i de debats. La xerrada inaugural de l'Òpera Perth ha anat a càrrec de l'arqueòloga Isabel Rodà, que ha dissertat sobre la figura del déu Bacus. Tot plegat s'ha pogut seguir en directe per a streaming, igual que la següent activitat a càrrec de l'artista visual de Granollers, Lourdes Basolí. Ella s'ha encarregat de fer una intervenció artística sobre Bacus, aquesta fotografia en la que ha intentat jugar amb l'absència del gènere. Em va interessar de seguida la visió d'un Dionisi antic al qual no se li atorga una definició de gènere i m'interessava que aquest Dionisi, aquest Bacus, no fos identificable de primeres, no? Que no respongués a aquesta estructura binària del sistema actual d'ella i ell, o elles i ells. No? Per tant, m'interessava un Dionís i un Bacus andrògin i és el que tenim en aquesta fotografia. Aquest primer dia del festival ha culminat amb una intervenció virtual de la Polifònica de Granollers i aquest cap de setmana estarà farcit de noves xerrades i accions per reflexionar sobre el sentit de la vida.